lo mejor que me ha dado la vida. Por todo lo que recibí, estar aquí vale la pena. Gracias a ti seguí remando contra la marea. Por todo lo que recibí, ahora sé que no estoy solo. Ahora te tengo a ti, amigo mío, mi tesoro. Así que gracias por estar, por tu amistad y tu compañía. Mucha pena, pero a la vez alegría. Yo sé, pero pensando en mi abuela que tuvo cáncer, pues estaba contenta. Et quedes molt satisfeta del que has fet perquè saps que és una bona obra i que la gent t'ho agrairà perquè és gent que ho necessita. No volia obrir els ulls perquè, bueno, però després m'he sentit, o sigui, bastant satisfeta perquè podré ajudar-los a més. Ha sigut brutal, la veritat. Clar, és que plores perquè és molt fort, si es passa de tenir el cabell per aquí a tenir-lo... És curtíssim això, llavors no t'espera, o sigui, sempre calcula 25 i et queda per aquí, però és curt, és molt curt. Però no, o sigui, al final és molt maco poder ajudar d'aquesta manera. Però no, no. Estem supercontentes i emocionades pel que hem fet. I aquest cabell t'anirà per algú que ho està passant realment bastant malament i que la seva vida està sent complicada i crec que això podrà alegrar molt. Molt nervioses perquè és com una entrega al cabell i a la vez a aquestes edats és com que... Pel que després et creix, però és que... És dur perquè el tens molt llarg i tal. És una forma també d'ajudar-les i de dir que nosaltres us apoyem en tot el que podem. O sigui, l'estètica és una cosa que ens importa molt, no? I en canvi, quan tens una forma de tipus càncer i tant, doncs és com que l'estètica passa a ser una segona part, no? En plan, no és tan important a la teva vida. Llavors, si nosaltres podem donar, doncs, que sigui aquesta petita part perquè ja es puguin sentir, en plan, això sí, sentir més acompanyades i tant, en aquesta part, doncs per nosaltres és com, no sé, poder portar el nostre petit gra de sorra, no? I ens fa moltíssima il·lusió que algú pugui disfrutar de la nostra perruca i és un gran gest, en sèrio. Eres lo mejor. Me ha dado la vida.